Avui és dijous, però tenim entrevista. En aquest cas, ens acompanya la presidenta de l'Associació d'Hostaleria de Cardedeu, l'Amèlia Vázquez, que ens parlarà del funcionament de l'entitat que presideix. Bona nit, Amèlia. Bona nit. Pues comencem centrant una mica la gent que ens estigui veient. Expliquem una mica com funcioneu, qui integra l'associació. Bueno, l'associació és que som quasi una trentena de socis i es va començar el 2014 amb el Flavi, del Cafè Central, que té una experiència de 40 anys en hostaleria, Gofis, Candell, la Nandi del Cal Agustí, jo mateixa, i vam començar a parlar de què volíem fer, perquè fer una associació és fàcil, però tenir clar els conceptes de l'objectiu d'aquesta associació no és tan fàcil, no? Llavors, el 20 de novembre del 2015, de 2014, perdó, ja ens vam legalitzar. O sigui que ja fa temps. Llavors, nosaltres l'associació, jo crec molt en l'associacionisme, crec que és bàsic per poder funcionar dintre d'un municipi o de qualsevol cosa. Juntar-se a la gent, i amb aquesta gent, primera, que tu tens moltes més facilitats per treballar, perquè consensues objectius, tenim molts fronts oberts, com són temes legals, lleis, personal, formació, molts fronts oberts, i no es limita només a fer quatre activitats, perquè les quatre activitats no cal estar en una associació, es poden fer. I després nosaltres ens basem molt en l'ètica i en el companyerisme. Nosaltres som tot un equip de gent que cada un és un professional per si i ens hem de respectar. Ens han de respectar i ha d'haver-hi una ètica professional. No som ni competència ni amics. Vull dir, una persona ha de guanyar-se el prestigi del seu local amb el seu bon afer. No matxacant a ningú ni fent res de tot això. Llavors, aquest és l'objectiu que nosaltres prevaleix i, basat en això, també facilita l'administració, perquè l'administració té una veu amb la que parlar i no té que difundir, no té que dividir-se en 50.000, que ja és complicat de per si. Per tant, l'objectiu seria fer pinya, canalitzar idees, també compartir-les. Exacte, compartir-les, millorar la nostra experiència, els nostres coneixements, compartir aquests coneixements i aquesta experiència, això és bàsicament. Vull dir, i després fer activitats, evidentment, però que no és l'objectiu únic, fer activitats. Això és un mes a més. Deies que es va fundar l'any 2014, fins ara el 2016, han passat dos anys. Quin balanç en feu? Bueno, mira, hem fet la primera ruta del Pinxo l'any 2015, va anar bé. Aquest any hem fet el següent certamen, ha anat bé, força bé. El que passa és que som molt crítics. Molt crítics vol dir que cada vegada que fem una activitat la desnuem i què hem fet malament o què podem millorar de cara a l'any que ve. Perquè el que si no som és una associació estàtica. Sempre estem intentant evolucionar perquè hi ha coses que es desfacen i hem de crear nous sistemes. I el senzill és el que funciona. Vaja, el nostre concepte. Deies ara que sou molt crítics, autoexigents. Com funcioneu? Mira, nosaltres tot es decideix per assemblea. Tot es decideix per assemblea. Llavors, el que es decideix a l'assemblea, la junta directiva, és la que ho porta a terme, amb la col·laboració de tots. Vull dir, no es fa res sense estar consensuat. Llavors, una vegada això s'ha aprovat, es porta a terme. Llavors, hem volgut estar a la Festa Major el 2015 i el 2014, no ens ho permeten, aquest any tampoc. Seguirem insistint perquè crec que hem d'estar-hi. I l'any que ve potser ho plantejarem d'una altra manera, no? I llavors el que sí que hem fet, la Fira de Sant Isidre, també, desafortunadament ens hem ficat en un foradet que no ens veia ningú. Jo suposo que de cara a l'any que ve ens tractaran amb el respecte i amb la consideració del que representem. I ara el que farem serà, de cara a l'octubre, el Festival Cardedeu, que crec que és una activitat molt maca, molt lúdica, molt divertida i que pot venir molta gent, no només del poble, sinó dels voltants. I això és el que pretenem, activar Cardedeu, perquè està mort, està molt mort. Ens pots donar més detalls d'aquest acte d'octubre? Pues no. Vaja, doncs hem de fer seguiment. No. Ho hem presentat a l'Ajuntament i jo crec que l'ètic és primer parlar-ho amb ells, ja està mig parlat, però acabar-ho de consensuar amb ells, perquè crec que és important, no? Que l'administració i la gent social estiguin d'acord amb les coses que es fan.
I d'altres projectes que tingueu així entre mans? Tenim molts de projectes. Ara hem fet la web de l'associació, l'estem elaborant. Amb aquesta web de l'associació és molt ambiciosa, el que passa que no és ràpid. No fem res ràpid, fem poquetes coses i intentem fer-les bé. Per exemple, a la web hi ha una part oberta, que és pública, que en aquesta part hi ha una mica la història del que és l'associació i el que pretenem, qualsevol persona pot accedir-hi. Després, clicles, hi ha els socis que volen estar, i són amb els, les seves especialitats, el telèfon, la capacitat que té cada un dels establiments, que és important perquè la gent s'hi va, que pugui trucar i reservar o fer el que cregui convenient. Inclús si hi ha algun soci que vulgui fer algun tipus d'activitat, com per exemple el tarannà, que va anar a cantar gent, doncs que pugui anunciar-ho i arribi la gent. Després també hi ha un apartat amb el qual el soci podrà demanar un treballador i el treballador podrà ficar les seves dades. I aquestes dades van a tots els socis perquè puguin fer les seves entrevistes i el que creguin convenient. Una mica de bossa de treball, doncs, Una miqueta de bossa de treball, però molt més directa, no? La persona que ho necessita i el que busca la feina. Què més estem fent? Pues tenim un Facebook també que anem anunciant les coses que anem fent, però tot està amb treball, mica en mica. Teniu xarxa amb establiments o associacions de la comarca? De moment no, perquè volem fer-ho, volem tenir contactes en temes legals, que està previst, o sigui que qualsevol persona que, per exemple, l'Ajuntament, no? Totes les ordenances que afecten el sector d'hostaleria, que puguin clicar i anar-hi directament. I això ho tinc que parlar amb l'Ajuntament perquè ens permeti aquest link. I qui diu això, diu pues, a la PIME, qui diu altres focus d'associacions importants que coneixo i parlar amb ells per veure de quina manera podem col·laborar, perquè tinguin informació de primera mà, no només del tema municipal, sinó del tema general a nivell legal. Molt bé, doncs seguirem molt de prop la pista de cara a aquest mes d'octubre, sobretot. Sí. Ja ens donareu a conèixer quan us podeu despatllar més coses, doncs ja ens ho direu. Gràcies. A vosaltres per venir.